Ara em toca a mi. Si haig de conduir aquesta nau en aquest proper tram, intentarem recuperar temps de vol perquè sé que anem una mica endarrerits, però sí que crec que és important tenir aquí, en aquesta següent part de l'acte, els membres de la part que han fet arribar aquesta nau fins aquí, el doctor Serafín Romero, el doctor Eugeni Bruguera, la senyora Montserrat Martínez i la Carme Bule, que no sé on està. Estem tots? Bé, crec que tothom que ha pogut assistir a aquesta primera part de la xerrada i poder disfrutar de les narracions de la vivència en primera persona de molts dels protagonistes principals, és un goig. Jo haig de dir que jo he vingut a formar part d'aquesta herència d'un treball de fons molt important i que ha canviat la meva vida. De fet, jo estava pràcticament pujant-me a un avió quan el doctor Pedrós em va convèncer que aquest projecte valia la pena i vaig fer baixar a la família de l'avió i vaig dir no, ens quedem i ens fem càrrec d'una cosa única, perquè al final el doctor Pedrós m'estava donant un encàrrec d'una feina que potser no era tan atractiva des d'alguns paràmetres com el que podia ser treballar a altres països, però li vaig dir a la meva dona, crec que aquesta feina no la podré trobar enlloc més del món i per tant crec que val la pena apostar i reconduir la meva vida en aquesta direcció i per tant la vida de la nostra família. Jo li vull agrair personalment al doctor Pedrós que tingués la valentia de fer canviar tota una família a la direcció de la seva vida i per altra banda en confiar en mi durant un període molt llarg i ara també compartit amb la doctora Miravet una joia tan important i que tothom ha treballat tant per construir i per tant em sento corresponsable de continuar aquesta tasca i traspassar-la als altres. Evidentment, això no es podia haver fet sense la feina de tothom qui està aquí acompanyant-me i que crec que val la pena que ens puguin fer 5 cèntims. Evidentment, el format de l'acte no ens permet esplaiar-nos tant com ens agradaria, però evidentment haurem de parlar de com hem arribat fins aquí, els assoliments, i per això primer el doctor Bruguera, després la senyora Montse Martínez, la Carme Bule i el Serafín Romero ens aniran explicant aquests aspectes primordials que van fer que la màquina funcioni i que realment veiem el present que tenim aquí. Eugeni, sisplau. Molt bé, bona tarda. En primer lloc, dir-vos que per mi és un enorme plaer poder compartir aquesta jornada amb tants amics que veig al voltant de la sala i dir-vos també que, esclar, després d'una hora i quart d'explicació del Jaume Pedrós i es queixava el doctor Casas que només havia tingut 20 minuts, a mi m'han dit que me'n toquen 5 i pràcticament s'ha explicat tot el que pensava que podia dir i ja s'ha gairebé tocat. Per tant, el que faré serà fer-vos 4 flaixos de la meva impressió, sobretot poder vista des de dins de la clínica. Jo parlaria de tres paraules que serien consolidació, confiança i resiliència. La consolidació del model que s'ha explicat molt bé, tenia 3 eixos, la confidencialitat, una bona qualitat assistencial i una garantia a la societat d'una bona praxi per part dels pacients que seguien tractament amb nosaltres. Dins d'aquest seguit de discussions i de debats que van haver-hi, una de les coses que ens preocupava és com viuria el col·lectiu mèdic un programa que d'alguna forma estava destinat a controlar la praxi. Sabíem que als Estats Units els programes per metges malalts només atenen a metges amb control de praxi. Un metge als Estats Units que té un problemes amb l'alcohol i no es coneix, es busca un programa privat per tal que ningú ho sàpiga. Nosaltres el que vam aconseguir és que inicialment hi hagués un nombre important de casos, diguem-li, problemàtics, però que això, en tots aquests 25 anys, hi ha hagut un procés imparable en el que en aquests moments de
s'ha parlat de 4.000 històries obertes, però de 1.000 companys que en aquests moments estan seguint tractament, hi ha 20 que estan en contracte terapèutic, els altres han vingut de forma voluntària, espontània, sense que hi hagués cap problema en la praxi, i per tant, d'alguna forma, això el que ens diu és que hem aconseguit una fita, jo crec que importantíssima, que és generar confiança entre el col·lectiu, generar confiança en l'administració, que és qui finança el programa i que creu que realment és eficaç, no només en termes de qualitat, sinó també en termes de control de praxi, i aquesta confiança es deu a la complicitat de tantes i tantes persones que han participat dins i fora de la clínica. He parlat de resiliència perquè, i aquí sí que parlaré d'un moment determinat, que és la pandèmia. Jo crec que la pandèmia ens va posar a prova a tots, no? És a dir, ara en aquests moments parlem de Covid i ens expliquem que hem tingut el Covid la setmana passada com si haguéssim tingut un pet atrevessat. És a dir, però va haver-hi un moment que tots teníem molta por i que anar a treballar en aquelles condicions no sabíem què és el que exactament ens podia passar. Aquesta por no va paralitzar ningú de l'equip va agafar la baixa, tothom va donar un pas endavant i el que vam fer va ser tenir clar que en aquell moment en el que el col·lectiu sanitari estava passant un moment molt difícil, on hi havia un gran patiment, que hi havia molta por a les organitzacions, hi havia tristesa, hi havia ansietat, necessitàvem més que mai un recurs com el que els hi podíem donar i en aquest cas el que vam fer va ser treballar intensament per adaptar els dispositius assistencials de tal manera que poguéssim seguir atenent amb el mateix rigor, amb la mateixa eficàcia. Vam desdoblar els equips d'internament, vam crear l'hospitalització domiciliària, vam treballar online des de l'hospital de dia. És a dir, jo recordo aquella època com una època en què d'alguna forma vull agrair i felicitar a tots i cadascun dels membres de la clínica la seva dedicació en un moment tan difícil. Per tant, jo diria, i torno a la consolidació, no es pot dir mai que tot quedi ben consolidat, però jo crec que després d'aquests 25 anys estic absolutament convençut que en tindrem 25 anys més. Moltíssimes gràcies. Bé, Montse, tu que has vist el creixement des de dintre també i has vist passar inicialment uns perfils de professionals i has anat ampliant aquesta visió, com has anat veient aquesta progressió en aquests anys? Moltes mercès, doctor Tolczynski. Primer, volia agrair, com sempre, que el Col·legi de Metges doni possibilitat a alguna infermera poder també expressar coses, perquè sento que sovint el tarannà és diferent al nostre del que esteu vosaltres més acostumats. I aleshores, jo per no estendre'm, ho he portat una mica més escrit per tal de limitar-me molt amb el temps i no deixar-me res al tinter, que també em sabria greu. Aleshores, jo el que portava aquí una mica redactat és que la meva aportació no la puc deixar sense poder recordar els orígens d'aquesta trajectòria dels 25 anys que avui commemorem, i la meva vinculació directa al programa PAIN, com deia el doctor Tolczynski. L'any 1998 se'ns va fer l'oferiment a la Victòria Marcos, que abans deia el doctor Casas, psicòloga, que no ha pogut venir avui a aquest acte, i a una servidora, una parella d'amigues i companyes que en aquell moment, i ho hem seguit sent, ens feien un encàrrec que era el donar forma i contingut a aquella cinquena planta que heu vist amb les fotografies del centre Regina. Era una planta desocupada d'un edifici geriàtric amb pocs mobles i amb l'inici amb tan sols 8 llits per cobrir. Per fer una sala hospitalària, en principi, per desintoxicació, per metges i metgesses malaltes. Una proposta, com li deia abans el doctor Tolczynski, única, privilegiada,
molt interessant, impossible de rebutjar. Per tots i totes els que hi érem en aquell moment, els auxiliars d'infermeria que van ser els psiquiatres d'aquells moments, altres infermeres que hi eren a la planta i que van estar amb les seves 24 hores atenents, va ser també una experiència engrescadora. Era una sala que no requeria de sofisticacions amb aparells tecnològics. És aquest l'ambient i l'àmbit de la salut mental. No necessitem de tecnologia a punta, sinó que la tecnologia a punta és la gestió de la cura, l'acompanyament dels processos i el maneig del silenci i l'escolta. Les reunions del petit equip que fèiem els dilluns en aquells primers temps eren tot menjant aquells entrepans que els compràvem allà a la pastisseria de la cantonada, i en aquelles primeres reunions va ser on al cap d'un temps varen començar a escoltar i a imaginar la proposta d'obrir la sala i les consultes externes del PAIM a un altre col·lectiu, el col·lectiu dels infermers. No sense pors i incerteses, recordo molt bé com mentre nosaltres dèiem això pot ser obrir la caixa de Pandora, no? Amb el temps vam poder constatar que no va ser així, que el flux de les demandes va ser esglaonat. Parlàvem d'un col·lectiu molt ampli. En concret, en aquell moment, havien a Barcelona tan sols col·legiades en vida activa laboral 30.000 infermeres i infermers. Els estudis realitzats que movíem ens parlàvem d'una incidència del 12 al 15% de presentar a lo llarg de la trajectòria laboral algun trastorn mental. Sabem que l'atenció i l'objectiu primordial dels infermers és l'atenció de la cura i el tenir cura. Fa anys, el 2006, va venir a Barcelona una infermera, professora emèrita de la Universitat de San Francisco, Ann Davis, i ella va definir el tenir cura de dues vessants. Des de la vessant, per una banda, parlava de la realització d'activitats que es consideren beneficioses per a les altres persones, és a dir, del camp de l'acció, i per l'altra, la preocupació, l'interès, el donar resposta a la necessitat de l'altre, és a dir, la resposta emocional. També sabem que dins de l'entorn laboral infermer intervenen dos importants apartats diferenciats, la complexitat assistencial, i aquí podem encabir-hi tot el que voleu, des del gran esforç mental, el contacte diari amb el patiment, i també hi havia l'altre calaix, les condicions de treball. Treballar en torns rotatoris, escàs reconeixement. Per tant, un col·lectiu de salut amb una alta vulnerabilitat i risc d'emmalaltir i necessitat de recursos específics per ser atès. El Col·legi de Metges va oferir l'any 2000 els recursos del PAIM al Col·legi d'Infermeria de Barcelona per atendre a les infermeres i infermers actius d'aquesta província. Aquest oferiment va ser molt ben acollit i acceptat per la Junta de Govern d'aquell moment. Així doncs, es va obrir el portal d'acollida del programa Retorn en la seu del Col·legi d'Infermers, al mateix funcionament que el del PAIM, el Col·legi de Metges. Els primers mesos van ser tan sols la demarcació de Barcelona qui es beneficiava d'aquest oferiment, però al poc temps van afegir-se els altres col·legis professionals de Catalunya, Lleida, Tarragona i Girona. Al llarg d'aquests 23 anys hem atès al programa Retorn més de 1.900 infermers i infermeres. L'any passat, 2022, segons dades del COIP, el número d'infermeres i infermers actius era de 38.787. Si fem l'operació aritmètica, amb el percentatge que ens diuen els estudis, es veu clar que els números no surten. Falten demandes ateses. Crec que possiblement aquest fet ve donat, entre altres raons, pel desconeixement del recurs. Segueix sent un recurs poc conegut pel col·lectiu infermer. Cal reforçar la divulgació del programa i facilitar la seva coneixença i el seu accés. Com a infermera vull remarcar que disposar d'un recurs com el programa Retorn ha estat fantàstic i estem molt agraïdes. Ens resta seguir treballant per la prevenció, per tal de facilitar el coneixement per l'autogestió, l'autocura del mateix àmbit formatiu des del grau universitari. No hem d'esperar emmalaltir
per poder utilitzar els recursos. Hem de poder-nos cuidar abans per poder-los gestionar. Com també enfortir els canals d'accés als recursos de salut laboral de les institucions i dels centres de treball per detectar i actuar més aviat possible. Per acabar la meva intervenció, volia llegir-vos una frase del Bill Kane, que és un dibuixant nord-americà destacat pel treball al còmic, que diu una frase que diu: ahir és el passat, demà és el futur, però avui és un regal. És per això que es diu present. I aleshores he volgut compartir aquest record d'una petita part del meu passat. Crec que caldrà treballar molt pel futur i del present aquest aniversari és la mostra. Per tant, tot un regal. Moltes gràcies a tots vosaltres. Bé, ara la doctora Bule, que com se n'han parlat amb tants adjectius positius i comentaris que posen el nivell molt alt, haig de dir que treballar amb ella sempre és un plaer, sempre em porta problemes. Cada vegada que la veig entrar per la porta del despatx sé que serà molt simpàtica però em portarà un marrón. Però tot i així sempre és molt divertit tractar problemes complexes i sempre acabem trobant la manera de buscar solucions. No hi ha otra. No hi ha otra, no? Però bueno, tu has vist no només néixer el programa del PAIM, però també desenvolupar una part més novedosa d'abordar aquell col·lectiu de metges que no estan malalts pròpiament, però que també necessitaven ajuda i que hi havia una demanda creixent i que per tant s'havia de buscar la manera no només d'encabir-los, sinó també de diferenciar-los. Bueno, jo volia primer fer un petit apunt, perquè jo he estat des de l'any 2000, o sigui 23 anys aquí, i sempre a la unitat d'acollida. I també volia una miqueta remarcar les diferències o els canvis que han hagut anant amb aquesta unitat d'acollida. Com parlàvem abans, primer només eren metges, després van anar entrant els diferents col·lectius, infermeria, veterinaris, m'ho he apuntat per Ítaca, el programa Ítaca d'infermeria, de farmacèutics, els dentistes, els psicòlegs, les treballadores socials. Vull dir que vam començar només amb un col·lectiu i ara mateix en tenim uns quants més. Les primeres demandes eren molt, al principi, eren unes demandes induïdes, els pacients venien pressionats i fins i tot amb denúncia, i ara pràcticament el 98% són tot demandes voluntàries, o sigui, ens coneixen i confien en nosaltres i venen a tractar-se. Abans, evidentment, ateníem a molts més pacients homes, però ara amb la feminització de la medicina això també ha canviat i les nostres pacients són més dones. I també s'ha rebaixat l'edat de les persones ateses. O sigui, teníem... Abans eren homes sobretot a partir dels 45 anys i ara tenim molts mirs i fins i tot hem provat amb el programa pilot d'estudiants i el temps que l'hem estat rodant hem tingut moltíssimes demandes, o sigui que cada vegada gent més jove necessita recolzament. Però poder un dels assoliments que ha estat molt important i sobretot arrel de la pandèmia va ser que en un moment donat, farà uns 6-7 anys, cap allà l'any 2016, la Montse i jo, quan fèiem acollides, que ja llavors estava a la unitat d'acollida també, veiem que cada vegada les demandes que arribaven eren de gent o de companys que estaven menys greus, però que tenien un patiment que tampoc era desdenyable, vull dir que el patiment seu no era menys important, però estaven menys greus i no necessitaven tractament farmacològic. I quan els derivàvem a la clínica Galatea, sortien amb una recomanació de buscar un tractament psicoterapèutic. Llavors aquesta preocupació que s'anava cada vegada més apoderant de nosaltres la vam compartir amb el nostre cap, que ara no està aquí, amb el senyor Toni Calvo, i finalment l'any 2017 vam poder muntar el programa de suport emocional per als professionals de la salut. Aquell programa va néixer amb un tope de 10 sessions que donàvem als professionals, els donàvem 10 sessions de psicoteràpia individual d'hora de duració i aquell programa era amb copagament. Els pacients pagaven una part de la sessió o una part
un percentatge i la resta es feia càrrec la Fundació Galatea. La veritat és que l'acollida va ser molt bona i durant els anys 2017, perquè el vam començar a l'abril del 2017, 2018 i 2019, teníem entre 90, el primer any va ser uns 90 i després el darrer any, que va ser el 2019, uns 120 pacients a l'any nous. Això tenint en compte que això només eren els de suport emocional, després eren els programes de la Clínica Galatea, PAIM, Retorn, Assís, Ítaca, sí que vull dir, tots també amb els pacients que teníem. Però només de suport emocional en aquell moment ja fèiem 120 pacients anuals. Va ser una sort muntar aquest programa perquè va arribar la pandèmia i quan va arribar la pandèmia, doncs una malaltia desconeguda, els companys en primera línia i en por del contagi per ells i pels seus familiars, haver de prendre decisions complicades i ràpidament, haver d'atendre nous protocols, moltes vegades en posicions pels que no se sentien prou ben formats, perquè tu estàs fent això però ara hauràs de fer això. I aquell malestar vam intentar pal·liar-lo convertint el programa de suport emocional o els CEPs que nosaltres diem en un programa de telesuport. Estàvem l'Anna Mitjans, el Toni Calvo, la Maripau González, que ens va deixar, com ja ho vaig dir, i tots els companys. Clar, vam tenir que buscar entre un divendres, que va ser el dia 13 d'abril, que ens van confinar, i el dimarts següent, vam muntar una plataforma, vam muntar un quadre que vam tenir que ampliar i el dia 17 de març de l'any 2020 ja estava funcionant el telesuport. Llavors eren 3 sessions de mitja horeta, una miqueta per contenir aquest malestar i aquella incertesa dels professionals, i després això ha anat variant. Al principi això, després, d'acord amb com anava conduint-se la pandèmia, doncs vam anar canviant el temps, vam anar canviant el nombre de sessions i finalment ara, ja passado todo, tenim un programa que aquelles 10 sessions de copagament s'han convertit en 5 sessions totalment gratuïtes que ens permet atendre aquells companys que tenen aquest malestar, perquè clar, la pandèmia va ser com va ser, però ara ens ha quedat el que ens ha quedat, i el que ens ha quedat són llistes d'espera llarguíssimes, un malestar perquè els pacients estan irritables i demandants, hores llarguíssimes de feina perquè hi falta gent als equips i no es poden cobrir les baixes, i llavors això és el que intentem reconduir amb aquest programa. I ara mateix recordo aquells 120 pacients anuals que ens semblaven tant, cada mes, des de l'inici de la pandèmia, hem tingut entre 120 i 140 nous pacients que demanden cada mes. I aquest mes, per exemple, ho mirava aquest matí per tenir una... Ara estem a dia 15 i hem tingut 80 noves acollides. Vull dir, la unitat d'acollides ha augmentat una miqueta perquè tenim l'ajuda de la Noèlia, que ens ajuda 20 horetes més, però aquestes 20 hores i les 2 persones que érem, doncs tenim que lidiar amb tot aquest volum tan gran de pacients i de companys que cada dia ens demanden l'ajuda. I la veritat és que ens sentim molt orgullosos i molt contents d'haver tingut una mena de visió que després ens ha ajudat molt en el moment de la pandèmia, perquè si no haguéssim pogut tenir aquest recurs que ha ajudat a tants o que està ajudant. Moltes gràcies, Clara. I tenim aquí el nostre amic Serafín Romero, que jo vaig conèixer quan jo era encara resident i vaig acompanyar un dia el doctor Pedrós per parlar del tema dels residents i ens vas portar a passejar per Madrid i a menjar, però estaves també fora del teu territori, estaves lluny de Còrdova, on vas començar tota la història amb el doctor Pedrós. Explica'ns una mica com va anar. Bona tarda, molta felicitat y muchas gracias por la invitación a esta mesa. Quiero empezar con 3 agradecimientos, a pesar de que me voy a comer una parte del tiempo.
corto, pero para un médico de familia no es nada difícil. Quiero expresar las gracias en lo personal. Posiblemente mi trayectoria en el mundo de los colegios no hubiera sido la misma sin el PAIME. Gracias al Colegio de Barcelona, a los miembros que fueron y a los que están y a la Fundación Galatea. Gracias desde los profesionales. Y lo hago desde la autoridad de haber sido presidente de un colegio de médicos, el Colegio de Médicos de Córdoba, y también de la Organización Médica Colegial. Casi 9.000 compañeros y compañeras atendidos merecen, lógicamente, que hoy pueda expresaros también en nombre de todos, y creo que tengo la autoridad y la potestad de hacerlo. Muchas gracias. Y por último, también como ciudadano, porque a veces también perdemos esa visión. Yo he tenido oportunidad de conocer a pacientes ciudadanos de don Antonio o de doña María que quedaron gratamente sorprendidos de volver a recobrar a su médico después de unas vacaciones fuera de verano y de un tiempo más excesivo de lo habitual, ¿no? Y yo creo que con esto quisiera dar esas 3 visiones que tienen mucho que ver con la esencia de este programa. Solo trazos gordos. Tengo la ventaja de que el doctor Padrón no me ha comido la parte de fuera de Cataluña. Uno desde el punto de vista, desde la extensión, porque prácticamente la pregunta son los logros, ¿no? Desde la extensión y también de alguna forma desde la proyección internacional, ¿no? Hemos sido capaces de lo que eran satélites colegiales a tener todas las comunidades autónomas en España con un programa PAIME, independientemente de que vayamos mejor o peor, y ya con una idea de que tiene que ser un programa autonómico, ya no puramente colegial. Esto es una realidad. Aquí se ha hablado también de la proyección a otras profesiones sanitarias. Esto también es un logro, pero no solo a sanitarias. Hay un acuerdo también de este programa con los pilotos, ¿no? Y el Consejo General del Poder Judicial no sigue adelante porque le dio miedo, pero estuvo a punto también cuando Margarita Robles era secretaria del Poder Judicial, ¿no? Pero seguro que llegarán. ¿Por qué? Porque efectivamente esto es un problema que no afecta solo a esta profesión, sino que esta profesión, Cataluña, y no solo el problema de los médicos catalanes, en un momento determinado dijo que teníamos un problema, ¿eh? Y esto es muy importante también comentarlo. Desde los límites y la conceptualización del programa hemos conseguido logros. Yo creo que se está imponiendo, ya lo se decía al principio, la I, que viene un poco a descargar a la segunda M del país y a la E de enfermo a nivel nacional. Y es el enfoque integral, ¿no? Lo de la COVID ha quedado claro que era obligado precisamente darle un enfoque mucho más integral, donde ya la salud, la S, que no está en el título de esto, pero la S de salud de alguna forma abarque, ¿no?, ese abordaje del programa. Porque los datos no engañan. Diario Médico, después de presentar todos los datos, decía que parece que le estábamos ganando la guerra a las dependencias, pero no la estábamos ganando con los problemas de salud mental. Hoy en día el 27% de nuestros compañeros y compañeras acuden al programa por trastornos adaptativos. Y esto tiene mucho más que ver que con ese abordaje desde la deontología, el riesgo y la mala praxis, en un abordaje mucho más integral en la salud. Algo hay que decir de la financiación, ¿no? Porque este sí que era el verdadero caballo de batalla de todos los programas fuera de Cataluña, porque aquí efectivamente desde el primer momento, lo hemos visto, hubo una complicidad necesaria y obligada, ¿no? Este es un tema que se ha ido superando. Hoy podemos decir que el 100% de las comunidades aportan, que los colegios en más o menos intensidad entienden que tienen que aportar y que afortunadamente hay una fundación paraguas de protección que no va a dejar a ningún médico, esté donde esté, sin un programa de internamiento como así se hizo casi desde el 2006, ¿no? Pero a veces seguimos hablando de financiación y no realmente de eficiencia del programa. Ha salido también Maeso, aquel anestesista que infectó a 275 personas y que hizo que la Comunidad Valenciana tuviera que poner 20 millones de euros hasta que las compañías pagaran. Pero claro, si pudiéramos poner todo lo que se ha evitado con estos 8.000 o 9.000 compañeros de riesgo económico, la financiación sería verdaderamente barata, ¿no? Aún así sigue habiendo problemas, ¿no?
No me voy a parar mucho con la formación, docencia e investigación. Y sí quisiera agradecer hoy a los mecenas que están aquí, algunos ya para todos los niveles, Mutual Médica, sí tú también, Almiral y otros que verdaderamente fuisteis impulsores cuando estos documentos y realmente impulsos desde Barcelona los podíamos trasladar a los 1000 en su periodo de formación en los hospitales de toda España. Almiral, GSK y otros, ¿no? Si yo os dijera quién financiaba en Córdoba, ¿no?, que era una caja rural de la iglesia de Caja Sur, ¿no?, en aquellos momentos. Pero bueno, eso hay que darle el agradecimiento, si no, no hubiéramos sido capaces, ¿no? Caminar juntos, ¿no?, lo de Johnson Mess, ¿no? Esto ha sido esencial y os lo vuelvo, y además tengo la suerte de tener aquí a los dos Tonys, ¿no?, a Tony Artemán y a Tony Calvo, que han tenido además esa especie de rol de embajador, ¿no?, de unión entre la Fundación Galatea y la Fundación para la Protección Social de la Organización Médica Colegial, ¿no? En momentos no nada fácil, porque todo está claro, pero fue un éxito, y esto es un logro, de que esto recayera en la Fundación para la Protección Social y no en el órgano político, y digo político en el buen sentido de la palabra, de los colegios de médicos. Porque posiblemente hubiera hecho que lo que hoy hemos construido juntos, yo lo digo en plural, hemos sido capaces de construir juntos, no hubiera sido posible sin esa labor que hizo Tony Artemán y la labor tan encomiable que hace, bueno, Tony Calvo y todo el equipo que tiene detrás. ¿Por qué? Porque nos ha servido primero para definir lo que no era tan claro, a través de una guía y un manual. Porque hemos sido capaces, con muchas posibilidades de mejora, de crear un registro y poder contar resultados. Y esto es un avance muy importante. Y porque además hemos querido a todos los niveles impulsar el rol del clínico, del que cuida del médico, o sea, el médico que cuida del médico. Y eso se ha podido hacer gracias a esa comisión técnica, donde efectivamente se sientan técnicos y no se sientan algunos que a veces nos confundimos nuestros roles, ¿no? No voy a hablar mucho de comunicación y difusión, pero qué importante es, y esto se ve claramente, en aquellas provincias o en aquellas comunidades, pero especialmente provincias, donde existe una entrada del programa entre los compañeros, cómo se impulsa precisamente, primero se quita el estigma, o hemos ido quitando el estigma, algo también que a considerar, pero también se impulsa esa sensación de que yo voy a ser atendido cuando tengo un problema. Una anécdota: en Córdoba se dice, yo estoy fatal, yo estoy para el Paime, ¿eh? Y es porque efectivamente ya no hay ningún tipo de problema, ¿eh? Posiblemente este no esté para el Paime, pero no hay ningún problema por reconocer que desde la misma profesión se hace. Y por último, ya con esto sí que acabo, y perdón si me he pasado. Lo ha dicho Jaume Padrón. El Paime ha sido la principal herramienta que ha dejado callado a cualquier, iba a decir, político, técnico o cualquier persona que esté ocupando un cargo importante del Estado para no cuestionar la colegiación obligatoria. Mire que le hemos explicado la deontología, algunos me han dicho que éramos arcanos, porque hablamos todavía de Maimónides, yo vengo de Córdoba, lo siento, de Maimónides, hablábamos también de Hipócrates, oiga, léaselo, ¿eh? No, eso le daba igual. Lo que no podía articular una palabra es cuando presentábamos la cifra de un programa desde la profesión. Por eso, en un mundo donde tenemos que seguir defendiendo que la profesión tiene que precisamente regular y controlar la seguridad de los pacientes y la buena praxis, qué bien viene un programa como este donde no es necesario prácticamente esa obligatoriedad. Es esa sensación de pertenencia a un colegio que está cerca de ti y que cumple con sus obligaciones, lo decía el doctor Padrón. No sería necesario porque aquel que no estuviera colegiado posiblemente tendría que explicárselo a los pacientes y a la sociedad. Y ahora sí que de verdad acabo. Ahora en estas 24 horas ha salido mucho a pasear Machado, ¿no? Yo vengo de Séneca, ¿no?, de Córdoba, y me acuerdo que en el 2001 yo estaba aquí, y era, bueno, un poquito más joven, y dije algo que posiblemente me tiré a la piscina, ¿no? Y Séneca nos decía algo muy importante: no nos atrevemos a hacer cosas porque entendemos que son muy difíciles, ¿no? Pero realmente lo que son difíciles es porque no nos atrevemos a hacerlo. Gracias por ese atrevimiento, Colegio de Médicos de Barcelona y Cataluña, gracias de corazón. Bé, moltes gràcies a
a tots quatre perquè ens heu donat aquesta pinzellada sobre com heu viscut aquesta trajectòria fins al dia d'avui. I ara passarem a uns altres companys que els demanaré que vagin pujant. La doctora Dolores Braqueais, que ja ens l'han presentat abans com a cap de servei de la Clínica Galatea, la Carolina Roig, la doctora Carolina Roig, metgessa i referent del PAIM al Col·legi de Metges de Girona, el Joan Beguer, director del Pla Director de Salut Mental i Addiccions de la Generalitat de Catalunya, i la doctora Sònia Miravet, la vicesecretària del col·legi. No s'ha entrat el micro? Doncs no es tindrà. Ara ens donen un micro. Bones, què tal? Bé, en aquest format tan comprimit i amb la dificultat de condensar en pocs segons o en pocs minuts el que és parlar de la visió de futur, de parlar del que serà el desenvolupament d'aquest programa o els reptes que tenim per davant, us demanaré que cadascú des de la seva perspectiva, la doctora Braqueais sobre els aspectes de la patologia i de l'abordatge dels nous tractaments. Sabem que els metges que venien abans no són els mateixos que venen ara, els problemes que tenim actualment no són ni molt menys els que teníem fa uns quants anys i, per tant, com s'ha d'abordar aquesta nova situació. A veure si tenim ja el sistema tècnic. Ui. No tenim un micro de mà? Sí, però si no... Perdoneu, que això del directe és una mica complicat. Bé, us voldria explicar mentre estem aquí en aquesta situació que no formava part de l'espectacle, però és una mena d'improvisació pública. Us voldria explicar que, evidentment, aquest programa des de la perspectiva assistencial té una potència molt gran, però s'ha tocat poc aquesta interacció que tenim en el dia a dia des de la perspectiva clínica, des de la perspectiva reguladora, i que això ha fet que hi hagi de treballar-se un aspecte molt important, que és la confiança entre els criteris d'uns, els criteris d'altres. Aquelles baralles macabees que explicava abans el doctor Pedrós feien necessària la consecució d'un criteri compartit entre què és important des d'una perspectiva i què és important des de l'altra. Jo crec que aquesta feina, que moltes vegades semblava que treballéssim en paral·lel i aquesta interacció no es produís en el dia a dia, i en el qual vull reconèixer també el rol de la doctora Boler, perquè és el nexe que unia la informació d'un cantó a l'altre, i també els clínics, de manera genèrica, evidentment, de com s'esforçaven per entendre i encabir en la seva pràctica clínica els conceptes de la responsabilitat de regular i, per tant, no només fer pràctica clínica, sinó també fer una activitat que és pericial i que requereix fixar, determinar el risc. I això és una cosa que no està escrita enlloc pràcticament i que no forma part de la formació dels psiquiatres de manera habitual, de manera estricta, des del punt de vista de, escolta'm, quan determines que un metge pot tenir risc? ¿Me oís o no? Mucho mejor así. Sí, ahora sí. Ahora sí, ahora ya sí, ¿no? Bueno, muchas gracias, Gustavo. Voy a hablar en castellano porque así voy más rápido y luego si hay preguntas o lo que sea en catalán. Bueno, lo primero que quiero decir es agradecer y felicitar al PAIM, ¿no?, por estos 25 años, y voy a decir una cosa que filosofía, como siempre dice Eugeni, meto la cuña publicitaria, y es que tiene una noción muy bonita del pensar, que no es una versión ideológica del pensar y conflictiva, ¿no?, y dialéctica, sino que es la idea de Heidegger de agradecer. Es decir, pensar, muchas veces pararte a pensar, es dar las gracias, ¿no? Yo creo que es algo que estamos todos moralmente obligados a hacer hoy y es un bello momento, ¿no? Y además lo junta con rememorar. Y entonces
Creo que es una oportunidad muy, muy bella de poderlo hacer aquí, ¿no? Con todos los que habéis contribuido y los que vamos siguiendo en lo posible la estela del trabajo que habéis hecho durante tantos años, ¿no? Desde el punto de vista clínico, voy a abordar lo que has comentado, Gustavo, pero yo diría como que hay 3 grandes retos, ¿no? Cada uno en función del momento en el que vemos al paciente. Nosotros vemos al paciente, por decirlo así, cuando ya se ha roto, o sea, cuando el médico ya se ha roto, ¿no? Y entonces yo creo que los retos que tenemos ahora son, por una parte, en cuanto a la entrada en el programa, es decir, en cuando consideramos que debe ser tratado, no podemos ignorar, y yo creo que ya es voz populi, ¿no?, que estamos en un momento social de mucho malestar. Es decir, ya es un malestar 2.0 muy acentuado desde la pandemia. Y en especial dentro de las organizaciones sanitarias el malestar es altísimo. Con lo cual, el riesgo que tenemos desde mi punto de vista es empezar a tratar los malestares y dejar de tratar lo que podríamos considerar trastornos mentales más graves, ¿no? Y esto lo vemos en la práctica clínica. De hecho, las cifras que daba Karma del SEPS pues son altísimas, ¿no? No vamos a poder abordar todos los malestares porque tienen una vertiente contextual muy importante y, por tanto, creo que nos vamos a tener que poder ceñir a atender lo que consideramos que es un trastorno mental y no una deriva de un contexto determinado, ¿no? Yo creo que ese es un gran reto porque eso convive en paralelo con los médicos que tienen problemas de salud mental, con que persiste todavía el estigma cuando se trata de adicciones y cuando se trata de trastornos mentales graves. Es decir, digamos que socialmente ya está más aceptado pedir ayuda si no estoy bien emocionalmente, si estoy quemado, si estoy ansioso, si estoy deprimido, pero sigue habiendo una dificultad notoria en superar el estigma relacionado tanto con las adicciones como con los trastornos mentales graves, y eso nosotros lo vemos en la clínica. El segundo momento es cuando ya están en tratamiento. Yo creo que las patologías que vamos a ir encontrándonos van a ir mutando en presentación en algunos aspectos. Por ejemplo, las adicciones están cambiando. Luego, además de eso, nos encontramos, y yo creo que nos tenemos que ir adaptando a que el cambio generacional es cada vez más rápido. Y entonces las generaciones ya no cambian de siglo a siglo, de 2 siglos a 2 siglos, sino de 20 años en 20 años, ¿no? Entonces encontramos una patología cambiante, diferente en su patoplastia, ¿no?, como decimos, un término muy raro, ¿no?, psiquiátrico, ¿no?, en su manifestación, con patrones generacionales diferentes y, por tanto, expectativas diferentes en torno a lo que es el bienestar, que no es lo que nosotros podemos garantizar. Y a eso se suma también que, con la crisis demográfica que tiene la profesión, pues cada vez vemos gente más, digamos, desencantada del ejercicio profesional y luego médicos que vienen de fuera de nuestro entorno cultural, y eso también es un reto, ¿no?, a nivel clínico. A nivel de equipo, estoy ya hablando de los casos que estamos tratando en esta parte de la asistencia. Yo creo que estamos con varios retos. Uno de ellos es fomentar el trabajo interdisciplinar, seguir en esa línea, pero virar hacia un modelo de más autogestión y en el que los que trabajamos en la clínica participemos todos en la toma de decisiones, ¿no? Y creo que tenemos una oportunidad, ya que el programa se ha consolidado y hay mucha gente agradecida con el programa, de involucrar más a los que han sido pacientes y son pacientes ahora en los procesos tanto de toma de decisiones como de ayudarnos, ¿no?, en el acompañamiento a otros. Creo que son algunos de los retos clínicos que nos esperan. Y ya de cara a la salida, es decir, cuando damos de alta al programa o tenemos que acompañar a un profesional en la vuelta al trabajo, yo creo que una de las asignaturas pendientes es tener una relación más fluida con los médicos de salud laboral para facilitar, efectivamente, si hay un trastorno mental grave y no es contextual, porque en el contextual también se pueden hacer otras medidas, ¿no?, pero yo creo que se encarga más la Fundación Galatea, ¿no?, de repensar el sistema y ayudar a ello. Creo que tenemos que tener una vinculación más profunda, ¿no?, con salud laboral, y luego repensar los contratos terapéuticos y ampliar el compromiso que tiene el Colegio de Médicos a otros colectivos profesionales. Las 3 últimas cosas que diría es
Creo que estamos en un momento muy bueno, se ha acumulado muchísima experiencia, tenemos el deber moral de compartir lo que sabemos y de escuchar voces de fuera de Cataluña y de toda Europa, ¿no? Que estamos implicados, ¿no?, en algunos grupos de trabajo. Creo que hay que intentar, lo hemos empezado tímidamente, ¿no?, integrar la investigación y la atención. Nuestra carta de presentación científica es presentar precisamente los logros de manera con el lenguaje, ¿no?, de la evidencia científica, y luego creo que nosotros los profesionales que trabajamos en la clínica pues nos tenemos que formar, tenemos una oportunidad precisamente de compartir nuestro saber, ¿no?, con otros, pero lanzo una pregunta que es ¿quién nos cuida a nosotros que cuidamos a los que nos cuidan? Es decir, que esa sería el tercer reto, que es como el elefante en la cacharrería, es decir, estamos ¿no?, el elefante en la habitación, perdón, estamos cuidando a los que cuidan, pero ¿quién nos cuida a nosotros, ¿no? Entonces esa sería como la tercera cosa que diría de cara al futuro, ¿no? Al futuro que es ya. Sí. Bueno, espero que el futuro no sea lo que nos pase, sinó lo que hagamos. Bé, Carolina, evidentment nosaltres parlem des de la perspectiva de Barcelona, però la realitat és que els pacients no estan sempre aquí a Barcelona, però molts han de venir i hem buscat solucions, o heu buscat solucions. Com ho heu abordat vosaltres des de Girona? Bueno, jo vinc això una miqueta... Jo et dic que jo em feia molta il·lusió a portar el pinganillo i ara m'han donat aquest, però bueno, no, és igual, m'he quedat una mica... Bueno, és conya. Dic que jo vinc una mica en representació, doncs, jo soc de Girona, però evidentment hi ha un coordinador PAIM de Lleida, que em tinc que mirar perquè Lleida és la doctora Maria Irigoyen, de Tarragona el doctor Manuel Carasol, de Barcelona que ets tu, i de Girona que soc jo. Jo ja fa 9 anys i mig que soc coordinadora d'aquest programa, del PAIM, i vaig veure néixer el CEPS, que era molt necessari. Dic que vinc d'un col·legi en el qual tenim 3.400 col·legiats, que tenim 29 pacients actius, és a dir, evidentment que clar, Barcelona se n'endú la palma perquè sou molts més aquí, però que allà doncs, tenim 29 pacients, això estic parlant de l'any 2022, i des del 1998 hem tingut 131 metges. Sí que dels CEPs, doncs, per exemple, l'any passat vam tenir 22 pacients i eren 17 més que l'any anterior, amb la qual cosa es va veure aquí un increment important dels CEPs per tot això. Quan em vau proposar de parlar en aquesta taula, aquests 5 minutets, vaig dir, jo soc una persona que m'agrada molt fer enquestes, doncs faré una enquesta, a veure la gent si coneix, perquè a nosaltres ens fa la sensació que ho posem en el butlletí, ho posem a una sèrie de llocs, però les xarxes i tal, però faré així una mica tal. La qüestió va ser que em van respondre 87 persones, que per ser Girona tampoc està malament, i de les quals només ho coneixien un 43,7%. Per tant, vaig pensar, aquí dic, tenim un problema, però és que quan vaig demanar què era el CEPS, no només CEPS, vaig posar que era el servei de suport emocional, doncs només hi havia 76,8 persones que no sabien què era el CEPS. Llavors vaig dir, sí, tenim un problema. També els vaig demanar una miqueta quina pensaven que era la via d'entrada, no se sabia, no se sabia, i també a quins metges es podien atendre, perquè molta gent té la percepció que només són problemes relacionats amb la feina, amb temes de burnout i tal, però que no és així, perquè també pot atendre qualsevol tipus de problemàtica. Llavors, estic relacionant-me més amb el CEPS, perquè clar, amb el tema d'addiccions i tal és el que és. Llavors vaig dir, sí, tenim un problema. I finalment els vaig fer la pregunta de què farien ells per fer que això se sapigués més. Doncs sí, em van respondre que evidentment fer un pla de comunicació, fer-ne més difusió, fer-ho notar, que vagi sortint més. Aquí jo penso que és complicat que hi hagin aquests testimonials perquè a vegades no sempre tothom, allò que va molt bé per altres coses, però aquí potser no sé jo, però sí que dius, ja tenim una via que potser anar a parlar també amb la gent de salut laboral, en allà ho tenim millor perquè són petits, Girona més, però són petitets, però llavors
jo bàsicament el que vinc a dir és que jo crec que s'ha dit en algun moment que el pla de difusió hi és, sí, a les webs hi és, hi ha tot el d'allò, però crec que encara s'ha de fer més. I aquí hem de posar esforços en que es conegui més, perquè no es coneix. Evidentment que el boca-orella és molt important i quan hi ha algú que hi ha hagut algun problema, doncs, evidentment que això en els companys també pot ajudar, però jo penso que hem de fer un esforç d'anar a fer, en algun moment havíem fet bolos, que dèiem, anàvem a parlar amb la gent, anàvem el president i jo i anàvem a fer els bolos pels CAPs, pels hospitals, per tal, doncs potser plantejar-nos que potser hem de tornar-ho a fer perquè realment, la mostra ja sé que no és significativa, no he mirat la significació, però que realment jo penso que no acabem d'arribar i que hem de fer un esforç en aquest pla de comunicació en aquest sentit. Jo només volia dir això, perquè ja no tinc més temps. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Carolina. I evidentment, més enllà de treballar individualment en cada lloc, li hem demanat al doctor Joan Bagué com es treballa des del sistema, com es pot abordar la problemàtica dels professionals sanitaris malalts. Sí, bona tarda. Abans que res felicitar els 25 anys del PAIM. Jo la primera vegada que vaig sentir parlar del PAIM me'n recordo que devia ser finals del 98 o primers del 99. En aquella època treballava a l'IMPU, amb el Toni Volvena estàvem intentant modernitzar i reformar un hospital psiquiàtric que tenia un funcionament molt marcadament asilar en aquella època i ens van vindre a veure el Toni Artemán, el Miquel Casas i ens van exposar el programa PAIM que portava pocs mesos de funcionament i la veritat és que jo em vaig quedar impressionat per aquest caràcter profundament innovador, el rigor clínic i aquesta perspectiva ètica tan nuclear i vaig pensar que això són exemples a seguir i hem d'intentar anar avançant una miqueta amb funcionaments d'aquest tipus. Bé, 25 anys després jo crec que el PAIM és un programa, i s'ha vist aquesta tarda aquí, altament consolidat i des del Departament de Salut què és el que volem fer o què és el que ja fem o què és el que podem fer. Home, està clar que la cura dels professionals sanitaris és un dels pilars de canvi i una de les prioritats del Departament de Salut. I ho és no tant perquè en aquests moments tinguem una manca de professionals que ja sabem que és molt accentuada. No es tracta en absolut de fer de la necessitat virtut, perquè aquest és un concepte ara que està de rabiosa actualitat aquests dies, però sí perquè realment cada vegada tenim també més evidències i m'ha agradat molt aquesta presentació de la Jenny Fritz-Colsen, que deia clarament que de la salut dels professionals que estan atenent a persones depèn també la qualitat de l'assistència i per tant aquest és un element que jo crec que potser no hem tingut prou en compte. Gràcies al PAIM crec que s'ha anat progressivament instaurant també en els diferents gestors de la salut la necessitat realment de prendre cura dels professionals com un element de primer ordre si volem tindre un sistema de qualitat. I aquest és un element que crec que és sortosament a mi em sembla que això ja ha entrat a les mentalitats de tothom i per tant el que cal és realment poder generalitzar i sistematitzar més aquest tipus d'intervencions. De fet, com ho hem de fer? Home, mantenint i reforçant allò que ja estem fent i això vol dir mantenir l'app de gestió emocional del Canal Salut, el programa de suport emocional que s'està fent des del PAIM, aquestes iniciatives que ja s'han començat a fer també en l'entorn universitari de gestió emocional dels estudiants, dels professionals de la salut i, per suposat, mantenir els contractes i reforçar tot el que calgui, tot l'aspecte de la clínica Galatea i de tota aquesta bona feina que aneu fent. Però, a més, jo crec que ens hem de plantejar també de ser disruptius i plantejar alguns elements de canvi. I a mi em sembla que es poden fer de moltes maneres. De fet, des de la Direcció General de Professions Sanitàries, el doctor Marc Soler, que és un vell conegut de la casa, està treballant molt activament amb tota una manera de com des de les organitzacions millorem les condicions de feina dels professionals de la salut,
però jo sí que, i també perquè des de la salut mental és el que més també ens toca, voldria posar èmfasis en dos aspectes que a mi em semblen importants per poder anar sistematitzant a dintre del conjunt de dispositius de salut mental, però probablement de salut. Una, que ja ho hem començat a fer aquest any, és tindre espais, diguem, de gestió emocional per als residents de MIRS, PIRS i AIRS, els residents R1 i R2 que comencen, que moltes vegades estan especialment proclius a poder tindre situacions de difícil gestió emocional per la incertesa, per la inseguretat, per les ganes de fer-ho bé, etc. Però que moltes vegades no hem tingut prou en compte. Hem començat amb 3 unitats docents, a l'IAS de Girona, precisament, a l'Hospital del Mar i també al Parc Sanitari de Sant Joan de Déu, però aquesta experiència, si la valorem positivament, doncs realment la intentarem anar extenent al conjunt d'unitats docents, que és tindre programes sistemàtics que permetin donar suport emocional en els residents, especialment en els primers anys de rotació. I el segon element que també ha sortit aquí, ho deia la doctora Fitz-Kosen, és que necessitem reforçar el treball en equip. Aquesta és una de les claus de la bona salut mental dels professionals de la salut. I reforçar el treball en equip no de qualsevol manera, sinó en base a procediments que coneixem, que sabem, alguns d'ells hi ha algunes experiències més o menys aïllades que funcionen, de com organitzar el fet de que les persones que treballen dintre dels dispositius de salut mental, però jo crec que dintre dels dispositius de salut en general, tinguin un espai de seguretat on poder, d'una manera franca, oberta, exposar les dificultats, l'impacte emocional que té la relació en el dia a dia amb les persones i que això es pugui treballar d'una manera com un element nuclear del que és el treball en equip dels equips assistencials. Això no ho tenim prou sistematitzat, però jo crec que és un dels compromisos que hem de fer. Hem de facilitar i hem d'incitar que el conjunt de les organitzacions i dels dispositius d'assistència a les persones puguin tindre com una part inherent de la seva feina aquesta dinàmica de treball en equip que permeti una elaboració i una major contenció de tots aquests impactes emocionals que moltes vegades són molt feixucs i que ho sabem i que són difícils. Per tant, aquesta és una de les idees que volem anar reforçant al llarg d'aquests propers mesos, a banda de seguir comptant, per suposat, amb la Fundació Galatea, amb totes aquestes iniciatives que han sigut pioneres i que volem que les puguem anar escalant a tot el conjunt del sistema de salut. Moltes gràcies. Bé, Sònia, t'ha tocat l'última part, que és quins són els reptes de l'àmbit regulatori, del control de la praxis, que és finalment el que fem a dintre d'aquesta casa i que és el nostre deure davant de la professió, assumir aquesta responsabilitat d'autoregulació i que no és gens fàcil i que estem aprenent dia a dia de com fer-ho. Sí, ara sí, perfecte. Primer de tot, felicitar-nos tots plegats, sobretot a aquells impulsors, a tots els que heu fet possible que estiguem aquí 25 anys després, i jo em sento una privilegiada també de poder formar part del programa, d'aprendre sobretot amb tots vosaltres, amb el Gustavo directament, amb la part també molt assistencial, i per tant, la pregunta dels reptes és cert que és molt àmplia. Tenim poc temps. Jo abans de res comentar sobretot que és cert que existeix una relació molt evident, molt clara entre el benestar dels professionals i la competència a l'hora de la pràctica de la medicina. En aquest sentit, els individus, però també les institucions hi tenim un paper clau en tot el que és l'optimització de la salut mental, sobretot per preservar aquestes bones pràctiques i no només pensar en resultats o en l'experiència del pacient. Per tant, crec que és important que cultivem també la salut mental i un aspecte, com comentava l'Eugènia anteriorment, la resiliència, però fer-ho des de la vida professional, ja des de la formació, vull dir, no només quan vas avançant i quan et vas trobant amb obstacles al llarg de la vida professional. I això és un deure, entenc, i depèn molt també del lideratge i de la cultura de la institució, de les organitzacions on treballem. Llavors, quan parlem de reptes, i penses quins són els reptes nous. Penso que hi ha alguns que els tenim i que no són nous, però potser no hem acabat de consolidar del tot bé,
i que és important que els acabem de treballar, no? I estem molt en ello, però hi ha una part que parlàvem abans també de l'estigma, no? I de la part de tot el que és la discriminació, que és cert que s'ha treballat, que la pandèmia possiblement ens ha exposat amb aquesta vulnerabilitat com a persona, també dels professionals, i ens ha ajudat, però penso que no ho tenim tot treballat perquè encara hi ha por, no? Aquesta, a la reputació o en l'àmbit col·legial, no? En l'àmbit de l'exercici que podria haver-hi, no? I en aquest sentit, també important parlar del contínuum de salut mental des de tota l'evolució, des de la prevenció. A vegades amb malalties orgàniques ho tenim molt clar, prevenció primària i secundària d'una malaltia cardiovascular, i en canvi en l'àmbit de la salut mental això no ho fem, no? I en aquest sentit és important sobretot entrar en aquella prevenció i com a, no només en l'àmbit col·legial, com a professionals, com a col·legues, no? Com a metges, hem de saber identificar en aquella prevenció primer els factors de risc, però després aquell pacient o aquell company que està en una situació de risc, poder-lo identificar, poder-lo reconèixer, no? I acompanyar en cas que sigui necessari, no? I en aquesta prevenció també terciària de poder tenir un accés, que ja el tenim, però que possiblement l'hem de treballar perquè molts col·legiats no saben, no? La porta d'entrada, i per tant ens toca fer aquesta difusió, no? I avançar en aquest sentit. Després, a vegades, també tenim dilemes, no? I en la qüestió de l'àmbit de la praxi, amb situacions que potser no són del tot patològiques, no? A banda del tema que comentàvem, de trastorns adaptatius, el tema de les personalitats difícils. Jo crec que també és un repte que en el cas que ens trobem en el dia a dia, amb situacions en les que potser també hi elaborem el contracte terapèutic, eina que hem de seguir treballant i hem de seguir, doncs, com comentaves, no? Millorant si és el cas, però hi ha casos en els que no acabem de trobar aquest punt, no? I ens trobem amb aquestes personalitats més disruptives que potser no acabem, no? D'etiquetar en un cas concret, no? I ens és difícil a vegades treballar. Després, alguns casos, els casos difícils, no? Que comentem, hi ha alguns d'ells que és una part molt, molt petita, però en tenim alguns que sí que pretenen o volen desvincular-se de la clínica en un moment determinat, no? I tenen el seu dret, doncs, a ser tractats per un terapeuta privat, però en aquest sentit és veritat, i amb això jo sé que hi has treballat molt i ho estem treballant, de com mantenim aquest vincle, aquesta relació, aquest seguiment periòdic també amb els terapeutes que no formen part potser de la clínica, amb el seguiment dels controls toxicològics. Vull dir, hi ha alguns punts que aquí sí que no són reptes nous, però que hem d'acabar de treballar-los i avançar, no? I sobretot uns metges que potencialment poden ser molt vulnerables, no? I que són metges que estan treballant sols, potser que estan en l'àmbit privat o en consultoris locals molt aïllats, però que estan sols i que potser no tenen tampoc aquest acompanyament o aquest company, no? Que pot veure aquesta actitud més disruptiva o aquesta acció sobre la praxi, no? Que ens pot també alertar com a col·legi. Després el repte de mantenir, i abans s'ha dit també, no? Garantitzar una mica els estàndards que hem estat treballant fins ara, el tema de la confidencialitat, jo crec que això és important, el fet de l'atenció en un moment crític, no? I tots plegats, vull dir, el treball també en aquest sentit interdisciplinar és important, i mantenir aquesta voluntarietat en l'accés, no? La porta d'entrada, que en ocasions és una miqueta induïda, però és important que puguem treballar-ho en la part més inicial, no? Els recursos especialitzats, s'ha parlat també de la sostenibilitat, la manca de professionals. Vosaltres també, no? En la clínica hi ha moments que, i amb el volum que estem veient, no? De creixement, també és difícil, no? Us heu adaptat, però és veritat que segurament hem de triar molt bé, no? I seleccionar una mica allà on posem el focus, que són precisament els metges amb trastorn mental sever, addiccions, no? I la resta ho hem de treballar potser en una altra línia, no? I dos últims reptes també, cada vegada estem veient, ens hem d'adaptar molt als nous perfils que venen, a les noves generacions. M'agrada molt, no sé si el doctor Mozo a la sala, però la setmana passada, que va ser el PAIME a Bilbao, ell va explicar molt bé, no? El perfil del que estem trobant ara, metges més joves, metges amb més burnout, amb trastorns adaptatius, amb més necessitat potser o voluntat de tenir psicoteràpia i no tant farmàcia, no? I en aquest sentit, a vegades també és un repte, no? D'encaixar-ho i poder donar-hi el servei que millor necessita, no?
I també el tema, per exemple, dels trastorns de conducta alimentària, potser és un altre aspecte que hem tingut alguns casos que ens han intentat, que hem treballat molt però no és senzill, i tal com les noves generacions d'estudiants autoexigents, amb una personalitat potser més obsessiva, estem veient trastorns de conducta i això també hem d'acabar de lligar-ho. I per últim potser el tema del deteriorament cognitiu lleu, en casos ara ens trobem en una etapa en la que també la demografia professional ens fa que cada vegada ens trobem amb companys que no sabem on està el límit, si és un deteriorament cognitiu lleu, si és un trastorn depressiu, i en aquest sentit potser apurar també el fet de, potser ens tocarà fer algun dictamen més, un seguiment més estricte d'aquests companys i poder anar avaluant realment l'aptitud per la praxi o veure com ho encaixem també dins dels contractes terapèutics. Bé, no em vull passar, igual ja m'he passat del temps, no m'he controlat, són molts reptes, però jo crec que estem molt alineats i que treballant-ho així de forma interdisciplinar i fent un seguiment periòdic els aconseguirem segur. Molt bé, moltes gràcies. Bé, hem vist aquesta part que és afrontar els reptes de futur, per afrontar-los necessitarem eines i ara m'agradaria passar a la següent part, primer agrair a tothom que ha participat en aquesta part de la jornada i donar pas a dues persones que ens explicaran dues petites pinzellades del que són iniciatives que s'estan gestant, algunes en fase més embrionària, altres que estan una mica més desenvolupades, que són primer la Marta López, que és psicòloga i treballadora social i coordinadora de formació a la Fundació Galatea, perquè ens expliqui el desenvolupament de l'espai Galatea. Gràcies. Cuidado, no te vas. No cal. Sí? Endavant. Bueno, doncs, bona tarda. Estem contents de poder presentar un nou projecte que és l'Espai Galatea i que és fruit una mica de tot aquest camí recorregut que també ens han explicat el doctor Pedrós i el doctor Casas. És un espai que ha comptat amb el suport de diferents entitats compromeses amb els professionals de la salut i també amb la comunitat. S'ubica al carrer Creuínquel número 12 de Barcelona, gràcies a un acord amb l'Arquebisbat de Barcelona, i és un espai que compta amb dues plantes. La planta de baix permet fer una ampliació de tot el que és la consulta externa de la Clínica Galatea, posa a disposició 7 despatxos que ens permetrà donar una millor resposta a aquesta demanda creixent que han anat apuntant els meus companys, i a la primera planta ens ubicarem la Fundació Galatea per poder desenvolupar totes aquelles intervencions que són més col·lectives per fer l'abordatge de la salut mental dels professionals com a complement de la línia més assistencial. Disposarem de 4 aules i d'un auditori amb una capacitat màxima de 30 persones i crec que ens permetrà créixer en aquesta línia concretant algunes activitats que són importants i que també d'alguna manera ens apuntava el doctor Baguer. La idea és poder crear un espai de seguretat, un refugi, diem nosaltres, dels professionals per poder impulsar tot el que és el benestar emocional dintre de les organitzacions, amb el nostre servei d'orientació i assessorament a les organitzacions i també tota la línia d'intervenció en equips i a les organitzacions. Podrem continuar creixent amb tot el que és l'oferta formativa per tenir uns professionals més competents en l'autocura i la cura dels altres. Ens permet també crear aquests espais de treball i de reflexió per generar nous recursos específics que permetin millorar l'atenció i finalment també podrem seguir oferint suport als professionals amb els nostres grups terapèutics, amb els grups d'ajuda mútua i amb els grups de suport.
Estem convençuts que l'Espai Galater ens permetrà arribar a més professionals i alhora ve a reforçar el que és la cartera de serveis que oferim per tenir cura d'aquests professionals. Us hem fet un petit vídeo que jo crec que també ajudarà a entendre millor el que serà l'Espai Galater, si ens el podeu posar. Gràcies. La salut dels professionals de la salut ha empitjorat de manera considerable els darrers anys, arrel sobretot de l'enorme impacte de la pandèmia de Covid-19 sobre el sistema sanitari. De manera paral·lela, des de la Fundació Galatea i la Clínica Galatea hem anat incrementant l'oferta de programes assistencials per tal de donar resposta a aquesta demanda creixent. En aquest temps ha augmentat la sensibilitat i la consciència sobre com n'és d'important atendre, cuidar i promoure la salut dels nostres professionals de la salut i sobre la necessitat de trencar l'estigma al voltant de la salut mental. Tot aquest camí ens ha portat a imaginar i a crear l'Espai Galatea, un espai pensat per reforçar i fer un pas més en els serveis que oferim per millorar la salut dels professionals de la salut. Ubicat a Barcelona, l'Espai Galatea és un espai físic i també conceptual, des del qual cuidem la salut mental i emocional des d'una perspectiva individual i col·lectiva. Amb l'Espai Galatea ampliem les consultes externes de la Clínica Galatea i alhora creixem en l'oferta d'activitats formatives i d'intervencions en equips i organitzacions de la Fundació. L'Espai Galatea posa a disposició dels professionals de la salut nous espais d'atenció, de trobada, de suport i d'intercanvi. L'Espai Galatea ofereix un refugi segur de benestar i de creixement per als professionals de la salut. Esperem que la nostra acció tingui un efecte multiplicador cap a les organitzacions i cap al sistema sanitari. Moltes gràcies. Bé, i ara convidaré el doctor Antoni Balbuena, que és catedràtic de Psiquiatria del Departament de Psiquiatria i Medicina Legal de la UAB, que crec que ens explicarà un projecte molt engrescador i a la vegada molt important per consolidar precisament tota aquesta expertesa i aquest coneixement de cara al futur també. Bé, moltes gràcies. Bé, em sumo naturalment a la felicitat de celebrar un dia com aquest. El cervell humà tendeix més a veure lo dolent que lo bo, és més ràpid. I per tant, quan hi ha lo bo vol dir que utilitzem la part més bona del cervell. I per tant, ha sigut una tarda realment molt agradable perquè hem aguantat utilitzar la part bona del cervell i això us ho agraeixo, els que ho heu muntat, els que ho heu explicat i aprofitem aquests moments bons, que són ben nostres. Dit això, també us vull dir que el meu jefe em deia, el d'Inglaterra em deia, Antonio, solamente hay una cosa peor que no te inviten a una reunión. I és que te pongan el último. Bé, jo comprenc que això és una creu, però ho sento com un privilegi. A part que, clar, m'he donat compte que hi ha la conspiració dels Antonios. L'Antonio igual, després l'Antonio Artemán, l'Antoni Calvo, em tocava. I ja he vist que no em podia, diguem, resistir d'això. Per tant, dintre d'aquesta conspiració dels Antonios, i aprofitant aquesta tarda, doncs, bé, fixeu-vos que aquí veig molts universitaris, molts, però la universitat no ha sortit ni una vegada. I dius, carai, una cosa tan interessant, tant d'universitat, i aquí ningú ha parlat. I esclar, els que fem carrera acadèmica, que alguns hem fet carrera i hem viatjat pel món, el Miquel, hem anat a buscar, hem fet la carrera acadèmica. Però esclar, què passa? Que a la universitat tot sovint, per no parlar dels gerents, perquè jo crec que el Miquel ja ho ha anunciat, lo difícil que és, però el que és metge i a més és docent, té una vida més difícil. Jo quan vaig fer el meu deien, mèdico militar, diu, ni mèdico ni militar. O sigui que això, els que hem fet aquesta vida, sabem que és una mica complicat. Però que alguns sí que hem fet carrera acadèmica. Però la cosa ja no és només que la universitat és un empori que acostuma a estar al Vall d'Hebron a dalt, al mar amb una torreta, sempre ens posen en un lloc raro. Doncs ara la universitat està en un altre nivell. I jo sóc dels que estic ajudant, intentant que sigui la universitat que va buscar la gent,
que va buscar gent que ha fet programes i coses interessants. En aquesta línia tenim una experiència prèvia en aquest col·legi molt exitosa de la càtedra de responsabilitat civil professional, que ara està ja en el clínic, però va començar amb nosaltres, exitós, i vam pensar que teníem una oportunitat de reconèixer un programa que avui ha sortit aquí, que, com deia el doctor Pedrós, no és un servei, no, és una institució. Una institució és un òrgan que creix, un òrgan que aprèn i un òrgan que ensenya. En aquestes condicions em va semblar que, com a representant de la universitat, que ara és com estic parlant, també la universitat té que anar a buscar aquestes persones i aquests sistemes que estan aprenent, perquè tenim la tecnologia i tenim el compromís d'aprendre i d'ensenyar i de compartir-ho. I, per tant, en aquesta línia em va semblar que era un moment bo per anar a veure, en aquest cas, un programa de molt d'èxit, de molta cultura, de molta innovació, i em va semblar que des del punt de vista del Departament de Psiquiatria i de l'Autònoma, també parlo en nom del rector, que era una bona oportunitat per anar a proveir una estructura d'una càtedra. Una càtedra que és una càtedra que estarà, diguem, inclosa a la Universitat Autònoma i en el Departament de Psiquiatria i que amb molt de gust volem potenciar i volem tirar endavant. I aquí, quan abans parlaven d'això de publicar, aquestes feines són les que els acadèmics hem d'ajudar més. Per tant, ja no és que hem d'anar a fer carrera a Santiago o a Bilbao on vam anar. És la universitat que té que anar a buscar les persones competents que hi ha en el món civil, professional, i l'oportunitat que teníem de venir aquí i l'acollida que han tingut és quelcom que augura un èxit. I en aquest vull agrair no només la trajectòria, sinó l'acollida, i estic ja disfrutant de quan comencem a treballar i la universitat la teniu oberta també per fer aquest reconeixement. Moltes gràcies. Ara també crec que hi ha un vídeo. Això a l'Autònoma no en tenim. Això no. Gràcies.